Les metàstasis és un problema mèdic seriós. De fet, és la causa de mort del 90% dels pacients de càncer. La metàstasi és l'extensió del càncer des del tumor primari fins a altres òrgans, a través del qual les cèl·lules deixen el tumor primari, es disseminen i afecten òrgans que són vitals per a l'individu, com per exemple pot ser el cervell, el pulmó o el fetge. Actualment tenim teràpies que són capaces de curar la malaltia primària, el tumor d'origen, però aquestes teràpies no són efectives per curar les metàstasis. En los últimos años estamos viendo una explosión de resultados acerca de la metástasis. Es algo relativamente nuevo, yo creo, digamos, de los últimos 10 años, donde ha habido como una especie de esfuerzo colectivo a nivel mundial, donde estamos identificando por fin formas de poder parar la metástasis. Por lo cual yo creo que a nivel de sociedad, a nivel de los pacientes, a nivel de los familiares de los pacientes, yo lo veo como un momento de ilusión. La metàstasis és un problema extremadament complex i de tan complex que és, ho tenim tots molt clar que el que necessitem és abordar-ho des de diferents punts de vista. I per això necessitem un equip multidisciplinar com el que tenim aquí a l'IRB. Necessitem matemàtics, biòlegs, immunòlegs, metges i aquesta combinació és el que fa que puguem avançar. Tenim el coneixement, sabem com fer-ho. Aquests darrers anys hem avançat molt, però veritablement ara podem accelerar si ho assolim com un repte de tota la societat.